Des de l'any 2015 i després d'haver constatat dades entrecreuades als expedients de la reforma del Teatre Calderón, l'equip de govern alcoià ha estat pleitejant per a aclarir si hi va haver sobrecostos en els treballs. El constructor multiimputat Enrique Ortiz va ser l'artífex d'unes obres en les que l'Ajuntament d'Alcoi ha detectat pagaments extra de més d'un milió d'euros per uns treballs inicialment menys costosos. Des de llavors, el cas es troba als jutjats, tot i que en fins a cinc vegades altres tants perits diferents s'han negat a avaluar el cas contra Ortiz. La situació ha arribat a un punt de bloqueig que pot comportar l'arxiu del cas fins que ha aparegut l'Agència Valenciana Antifrau. L'ENS s'ha oferit al jutjat número 2 d'Alcoi per aperitar els treballs i establir l'existència o no de sobrecostos. L'objectiu de la denúncia municipal és recuperar més d'un milió d'euros que pertanyen al poble d'Alcoi en cas de que finalment es demostre que el llavors govern municipal del Partit Popular va pagar de més pels treballs. Des del consistori reiteren que hi ha arguments suficients per a estudiar el cas inclús abans de l'oferiment de l'Agència Valenciana Antifrau. Tan pront l'Agència Valenciana Antifrau va tindre coneixement de que un jutjat d'instrucció d'Alcoi arxivava provisionalment una causa de presumpta corrupció relacionada amb obra pública, ens posarem en contacte amb el jutjat per indicar-li que l'agència havia nascut, entre altres funcions, precisament per a ser un òrgan d'apoyo i de recolzament als òrgans judicials i a la Fiscalia en aquells àmbits que són competència de l'agència. L'àmbit de la lluita contra la corrupció i contra el frau en les institucions públiques valencianes, els funcionaris i funcionàries de l'agència es posaran a treballar sobre el tema durant tot aquell temps que siga necessari per poder comprovar si efectivament han hagut sobrecostos o no han hagut sobrecostos. El resultat de l'informe se lliurarà al jutjat, que determinarà la seva incorporació a la causa, en el cas de que efectivament l'agència acabi rebent aquest encàrrec. Aquest ens fou creat el 2016 per llei i és un dels òrgans més desconeguts de la justícia valenciana. Entre les seues tasques està la de perseguir activitats relacionades amb la corrupció, que consideren com a una de les formes d'actuar normalitzada i comú durant molts anys al si de l'administració valenciana. La negativa dels pèrits a estudiar un cas contra algú de la posició d'Enrique Ortiz és per a l'Agència Valenciana Antifrau un dels indicadors del funcionament de l'administració, plegada als interessos d'aquells que van finançar els partits polítics dels que es beneficiaven. Entre les seues tasques està la d'acabar amb aquestes pràctiques que intuïssin dutes a terme amb la reforma del Calderón alcoià. Realitzar aquest tipus d'informes que són determinants a l'hora de clarificar les causes en les que el que s'investiga és els comportaments corruptes. En aquest sentit, l'agència ha nascut no sols per a fer les investigacions pròpies, que les ve fent en aquells casos que li arriben i que li comuniquen els ciutadans, funcionaris, càrrecs públics, sinó també aquelles que li arriben dels òrgans judicials quan fa falta. L'agència que va ser creada en l'any 2016 i que des del 2018 estem funcionant com a entitat independent, adscrita a les Corts, s'actua en tots aquests casos que se té coneixement que poden haver indicis de conductes corruptes. El PP alcoià, que va contractar els treballs a Ortiz, ha criticat el no arxiu del cas degut a les despeses que ha hagut d'afrontar l'Ajuntament d'Alcoi en costes judicials. Un arxiu que tindrà lloc si els perits de l'Agència Valenciana Antifrau no poden demostrar l'existència dels sobrecostos denunciats.